El 8 de març és el Dia de la Dona Treballadora i Valldoreix s'afegeix també a aquesta festa reivindicativa amb dos actes, una obra de teatre i una exposició. La companyia valenciana La Pavana interpreta a la Nau de Cultura de Valldoreix una jornada particular, una versió de Rodolf Cirera basada en la pel·lícula del director italià Ettore Scola, una història que se situa a la Roma de Mussolini justament el dia que Hitler arriba de visita a la ciutat i que gira al voltant d'un home homosexual que ha de ser deportat i una dona entregada a la casa i la família i de com la seva relació els transformarà a tots dos. En certa manera, segons l'actriu protagonista, Victòria Salvador, ella és un retrat d'algunes de les coses que es volen canviar. És una dona que està molt de l'època, dels anys 40, té 6 fills, viu només per, pues això, per al, en la seva casa, fent la feina de la casa. El marit no la tracta massa bé perquè es nota que ell té aventures fora de la... En fi, és un poc el retrat d'eixa dona que d'alguna manera en un dia com avui tots volem canviar, no? Totes volem canviar. A l'acte hi ha assistit l'equip de govern de Valldoreix. El vocal de cultura, Joaquim Castelló, ha volgut reivindicar la importància que assegura té avui en dia la cultura. Sense cultura no es va enlloc. Això és un esdeveniment, ja dic, sociocultural. Però sense cultura, sense que la gent entengui el per què no s'han de fer aquestes coses, com moltes altres, no pot funcionar. Abans de la representació ha pujat a l'escenari el president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, que ha volgut recordar que s'ha avançat molt, però que encara queda feina per fer. És veritat que des d'aleshores la nostra societat ha avançat molt, que també ho és que queda molt i molt camí per recórrer. En plena era de la globalització i en ple debat sobre com hem d'afrontar les noves desigualtats que apareixen entre rics i pobres, entre el nord i el sud, es posa de manifest com és l'actual reivindicació d'aquells drets bàsics que les dones de Nova York i moltes altres dones al llarg de la història han posat de manifest. Al mateix espai hi ha una exposició col·lectiva que porta per títol Art i Dona i on es mostren obres de Clàudia Salomonesco, Elsa Pons, Miquel Pellicer i Adolf. Tots ells giren al voltant de la dona i les seves reivindicacions, com aquest de Miquel Pellicer, que il·lustra una dona dedicada a la casa que somia en poder convertir-se en Sant Jordi. Diu que per ell és important col·laborar amb aquesta mostra. Ha de col·laborar amb la lluita que té la dona per arribar on encara no ha pogut arribar. Però jo crec ho aconseguirà, i si ajudem una mica encara més. Clàudia Salomonesco, per la seva banda, exposa escenes quotidianes de la vida d'Àfrica. Un acte lúdic per gaudir i alhora reivindicar el paper de la dona a la nostra societat.